El barri de Sant Josep Obrer, quant a ubicació dintre del mapa local, diríem que està situat en un triangle que ve limitat per la carretera de Montblanc, la línia del tren i el torrent de la Xamora. El seu començament va ser als anys 60 del segle passat i ja començaments d'aquest segle, o sigui, els primers anys, fa uns 20 i tants anys, es va fer l'última etapa, que és el residencial Verneda, que ocupa tota la part que linda cap a la línia del tren i l'extrem de la carretera de Montblanc. En aquest moment diríem que tenim tots els sectors de població. Doncs jo fa 18 anys que visc al barri. Tota la meva infantesa la recordo aquí i també la meva joventut. Jo he decidit apostar per aquest barri, d'una banda perquè n'hi he viscut tota la vida i d'altra banda també perquè amb la parella vam intentar buscar un barri que es pogués aparcar bé, que ja sigués bastant tranquil, llavors vam dir que era el barri ideal. Jo m'he criat aquí, he viscut aquí de petit, la meva infantesa està aquí, molts records de quan era petit, no ens va costar gens de decidir de venir cap aquí. Els meus pares encara viuen al barri, la logística familiar doncs, també ajuda moltíssim i aquí estem instal·lats i supercontents. És un barri molt tranquil, molt familiar. Hi ha també el camí de la Verneda per fer excursions amb els nens. També ens agafa molt a prop l'escola, no cal agafar el cotxe per res i estem molt contents.